Bé, bones tardes. Bé, com ja ens han presentat, som la Jennifer, la Lucía i jo, el Julià, i vos volíem presentar una mica la investigació que duim a terme el grup d'investigació, que s'anomena l'Unitat de Cognició Plasticitat Cerebral, que és un grup multidisciplinar, que som gent que venim de diverses branques dins el món de la ciència, i bàsicament el que fem és estudiar el cervell des de distints punts de vista, i en particular el que volem explicar nosaltres avui és una mica la relació que hi ha entre la música i el cervell. I també una investigació, un projecte que hem començat des de fa uns anys i encara estem continuant i vos volíem explicar una mica de què es tracta i com ho duim a terme. Llavors, bé, una mica per vertebrar la xerrada, l'hem dividida en tres seccions. Jo al principi intentaré explicar una mica què és el cervell, més o menys com funciona i quines parts n'estan implicades. Després la Lucía vos explicarà els efectes que té la música al cervell i la Jennifer vos explicarà el projecte que duim a terme de com fem servir la música com un recurs terapèutic en pacients d'ictus. D'acord? Doncs al principi a mi sempre m'agrada començar una mica amb una visió una mica històrica de com s'ha estudiat el cervell. Sobretot els primers estudis del cervell, intents d'estudis seriosos del cervell van començar al segle XIX. Jo crec que aquestes imatges són bastant indicatives de com es feien les coses. S'intentava veure el cervell com funcionava, tant estimulant el cervell o intentant veure què és el que passa dins, i bàsicament tots els estudis del cervell que es duen a terme es feien a partir d'estudis clínics, és a dir, estudis en pacients que tenien algun tipus d'enfermetat o de neuropatia del cervell, i aleshores s'estudiava les funcions del cervell a partir dels símptomes, a partir de les característiques d'aquest tipus de malalts. I un d'aquests pacients en particular, que és el Phineas Gates, que és aquest home que veus aquí a la foto a la dreta, que aquest cas en particular, en certa manera, va suposar un canvi bastant significatiu a lo que és la història del coneixement del cervell. I va ser, bé, aquest home treballava en una empresa ferroviària, va tenir un accident i el bastó que veus que aguanta en la mà esquerra li va travessar el cap, literalment. Vull dir, és un cas bastant extrem i donada també la data en la qual estem parlant, que era a final del segle XIX, a principis, millor dit, del segle XIX, va sobreviure, com veus, bé, va perdre l'ull i tal, però bàsicament va poder continuar una vida més o menys normal. El que li va passar és que la seva personalitat va canviar radicalment. És a dir, ell era una persona molt afable, era una persona familiar, etc. I després de tenir l'accident, una vegada va estar curat i va tornar a continuar la seva vida normal, o la seva vida quotidiana, era una persona totalment agressiva, vull dir que el seu caràcter havia canviat totalment. I van veure que la lesió a la zona cerebral on havia afectat aquest accident que va tenir era una zona que s'anomena el lòbul frontal esquerre. Aleshores es va començar a pensar que hi havia diferents parts del cervell que estaven encarregades de diferents funcions i que potser parts de la personalitat o segons quins trets que ens fan ser d'una manera o d'una altra estaven relacionats amb una part concreta del cervell. Aleshores, una mica per centrar-nos, el sistema nerviós està format per dues parts bastant diferenciades. Una és el sistema nerviós central, que està format pel cervell, el cerebel i la mèdula espinal, que diguéssim que és allà on es processen totes les entrades sensorials, d'acord? I on es processen totes les ordres, per dir d'alguna manera, que van cap al cos. És a dir, la mèdula espinal, diguéssim, que és la que vertebra totes les ordres que surten del cervell, i després tindríem el sistema nerviós perifèric, que vendria a ser totes les branques que surten de la mèdula espinal, tots els nervis que surten de la mèdula espinal, que connecten en totes les parts del cos. A grosso modo, podríem parlar de dos tipus
nervis en el sistema nerviós perifèric, que serien, per una banda, els nervis motors, que són els que controlen els moviments, són les branques que surten de la mèdula espinal i connecten amb tots els músculs del cos per tal de realitzar els moviments, i per altra banda, unes branques d'entrada cap a la mèdula espinal que podrien ser els receptors sensorials. Nosaltres quan toquem una superfície sabem que és llisa perquè hi ha uns receptors als dits que connecten amb el cervell i el cervell processa tota aquella càrrega sensorial. Aleshores, amb aquesta dualitat de sistema nerviós central i perifèric, d'alguna manera podem entrar en relació amb l'ambient, podem tocar coses, ens podem moure, etc. Ara el cervell en particular està dividit en lòbuls. Cada hemisferi del cervell està format per l'òvul frontal, que és un dels lòbuls més grans que tenim, que està, diguéssim, a la part més anterior del cervell. Després tindríem el lòbul parietal, un lòbul temporal i el lòbul occipital. Bàsicament, una de les divisions més clàssiques del cervell seria aquesta. Cada hemisferi té aquests lòbuls, d'acord? Per tant, podríem parlar de lòbul parietal esquerre, lòbul parietal dret, etc. D'acord? Llavors, aquí veiem una petita animació en 3 dimensions que podem veure com estan distribuïts els diferents lòbuls del cervell a dins, diguéssim, la distribució del crani. I aquesta imatge també és interessant, la imatge de l'esquerra, perquè aquí podem veure una diferenciació entre estructures internes del cervell i la part externa del cervell. La part externa del cervell s'anomena còrtex. I aquesta és una paraula que com ve que vos soni perquè la direm bastant en el transcurs de la xerrada, i el còrtex, diguéssim, que és la part més externa del cervell, d'acord? És la part on es processen tots els estímuls sensorials, on es processen els moviments, on es processen d'alguna manera els estímuls visuals, auditius, etc. I la part interior del cervell, que ara quan es torni a girar ho veurem, aquesta part d'aquí, seria el que s'anomena més el cervell primitiu, que és el que tenim més en comú amb altres tipus d'animals. En canvi, l'escorça, el còrtex, és una prova, diguéssim, de l'evolució que han seguit els humans, que ens diferencia una mica d'alguns animals, perquè tenim un còrtex, comparativament amb altres tipus de mamífers, bastant desenvolupat. Molt bé. Aleshores, aquí vos posem aquesta imatge, sobre el que us comentava al principi, de que distintes parts del cervell s'encarreguen, o s'ha anat veient a l'edat de la història, que distintes parts del cervell s'encarreguen de distintes funcions. I aquí vos posem un esquema bastant simplificat, d'alguna manera. Per exemple, aquí tindríem la zona més frontal, que estaria encarregada, allà on residiria els nostres trets de la nostra personalitat. Si una persona som agressius, si som més templats, si som més simpàtics, si prenem decisions d'una manera més pausada, si som més impulsius, etc. Després tenim aquesta zona d'aquí, que seria la zona premotora, que és una zona en la qual es monitoritzen, més que es monitoritzen, és la zona allà on es planifiquen els moviments. És a dir, si jo vull anar a collir aquesta botella d'aigua, primer he de fer una planificació de com he de fer aquest moviment. I després la part motora, l'àrea, el còrtex motor primari, és el que executa el moviment, és el que em diu quins músculs he d'activar per tal d'arribar a collir la botella. Després tindríem el lòbul, en aquesta zona d'aquí verda, tindríem el que és el còrtex auditiu, que és allà on es processen els sons. Molt aferrat a la zona auditiva tindríem la zona del llenguatge, que també s'anomena la zona de Broca, que és la que s'encarrega de la producció del llenguatge, de la producció de la parla. Després, en aquesta zona més parietal, tindríem la zona allà on s'integren els estímuls sensorials. Nosaltres, per exemple, si volem l'exemple mateix de la botella, jo he de veure primer on està la botella i he d'integrar aquesta botella, aquest objecte, dins l'espai on estic. Aleshores, d'això s'encarrega, d'aquesta integració, s'encarrega la part parietal. I després tindríem la part occipital, que s'encarrega bàsicament dels estímuls visuals, del processament visual, del processament de l'espai. Aleshores, s'ha establert més o menys aquesta divisió del cervell en relació a la seva funcionalitat, la divisió funcional del cervell.
I ara parlaríem una mica de lo que són les neurones, que les neurones són bàsicament el que forma el cervell. El cervell està format per aquestes cèl·lules que tenen una forma molt particular, com veus aquí, que està dividida bàsicament, es pot dividir en 3 sectors. Primer tindríem el cos de la neurona, que és aquesta zona d'aquí, que està format pel nucli, i aquestes branques d'aquí que s'anomenen les dendrites. Aquestes dendrites estarien connectades a altres neurones. Després tindríem aquesta línia d'aquí que s'anomena l'axó, que és per allà on passa l'impuls elèctric. És a dir, les neurones, entre elles, es comuniquen per impulsos elèctrics. Una neurona, quan rep una certa informació, s'activa i l'activació és elèctrica i passa a través d'aquest axó. Quan aquesta activació elèctrica arriba en aquestes altres branques d'aquí, que s'anomenen les sinapsis, alliberen unes substàncies que s'anomenen neurotransmissors que connecten amb altres neurones i en funció de com s'ha alliberat o la quantitat de neurotransmissors que s'han alliberat, la neurona receptora s'activa o no s'activa. D'acord? I bàsicament el cervell està totalment connectat amb aquest tipus de cèl·lules, perquè per fer una idea, hi ha uns 33 bilions de neurones i més o menys cada neurona té unes 10.000 connexions. Perquè per fer una idea de la complexitat de la que estem parlant. I totes aquestes neurones estan connectades a través d'aquests neurotransmissors. Un dels neurotransmissors més famosos, per exemple, és la serotonina, que està molt enllaçada, està molt relacionada amb problemes de depressions, ansietats, etc. Per tant, és bastant, vull dir que és indicatiu que aquest tipus d'estímuls químics són bastant importants i és bastant important mantenir un equilibri o que aquest equilibri químic també es mantengui a dins del cervell. I aleshores, quan parlant de neurona, hem de parlar d'un dels primers visionaris de les neurones, que va ser el Ramon y Cajal, que diguéssim que va ser un dels primers que va poder descobrir, de fet ho va fer patent, agafant làmines de teixits i amb una tècnica bastant rudimentària per nosaltres, però en aquella època tenia la seva gràcia, que era la tinció. Aleshores, amb una espècie de tinta, amb el microscopi, el que feia era tintar aquestes plaques on tenia el teixit cerebral i obtenia aquestes línies que veiem aquí, que és una de les primeres fotografies de les neurones. I una de les frases que a nosaltres nos agrada més del Ramon y Cajal és aquesta que hem posat aquí baix: «Todo hombre puede ser, si se lo propone, escultor de su propio cerebro». I és de lo que passarem a parlar, aquí tenim una imatge d'una neurona avui en dia, és el que volíem parlar avui sobre el que és la plasticitat. Que diguéssim, hi ha moltes maneres de definir la plasticitat cerebral, però una de les maneres més generals és aquesta, que és la capacitat que té el cervell per adaptar-se segons les experiències i l'entorn. El cervell d'alguna manera no està fixa durant tota la nostra vida, sinó que va variant en funció de les experiències que obté. En funció de l'edat, diguéssim, dins les diferents etapes de la vida humana, el cervell té unes certes funcions o té una certa capacitat funcional en diferents etapes de la vida. En particular, per exemple, quan som nens o inclús adolescents, el cervell té tota una capacitat per adquirir informació, processar-la ràpidament, que l'anem perdent a l'edat adulta. Aleshores, hi ha algunes coses que aprenem durant aquesta etapa se'ns consoliden per tota la vida. És a dir, és una mica la visió que el cervell no està fixa durant tota la vida, sinó que es va modificant en funció de les seves necessitats, en funció del que aprenem a fer, etc. I aquí us volem mostrar un estudi que va fer el Dragansky el 2004, que va demostrar que el cervell canviava quan un grup de participants aprenia una tasca que no havia fet mai, una tasca motora que era un malabars. Va agafar un grup de participants i durant un mes els va ensenyar a fer malabars i els va fer imatges del seu cervell amb una tècnica que és la ressonància magnètica
i les va comparar entre abans i després d'haver fet l'entrenament de malabars. I aleshores va veure que hi havia unes zones específiques del cervell que diguéssim, la quantitat de neurones havia augmentat significativament, i només en aquella part. I aquella quantitat de neurones que s'havia incrementat estava en relació a lo bé, d'alguna manera, que havien aconseguit fer la tasca que estaven aprenent, que era fer els malabars. Aleshores veiem en aquesta gràfica que veiem que al principi estem a un nivell, diguéssim, basal, és a dir, no hi ha una quantitat més gran de neurones que la resta del cervell, i veiem que a la segona mesura, que és després d'un mes, veiem un increment molt gran en aquesta zona que veiem aquí il·luminada, que aquesta zona, a la imatge que us he mostrat abans, és la zona, diguéssim, del lòbul parietal, que és la que s'encarrega de la relació entre els estímuls i la capacitat motora. D'alguna manera havien après aquesta tasca i la part cerebral encarregada de fer aquesta tasca havia canviat, es havia modificat. I ens fixem que es va fer al cap d'un mes una altra imatge, i durant aquest mes se'ls va dir als participants que no fessin aquesta tasca, per veure si aquests canvis que s'havien produït es mantenien el temps o no. I es va veure que es mantenien, però no tant. És a dir, van veure que hi havia una certa reducció. Amb això es va veure que sí que la quantitat, és a dir, el canvi que s'havia produït degut a aquesta tasca es mantenia, però havia baixat una mica. Aleshores va veure que si la tasca que s'aprèn no et segueix practicant, hi ha una certa pèrdua del substracte que s'havia creat per l'aprenentatge d'aquesta tasca nova que havien après. Aleshores aquí és un dels primers estudis, un dels estudis més importants sobre plasticitat en l'aprenentatge de noves habilitats. I ara volíem posar una mica o desmentir uns mites que se té sobre el cervell, que són els que més hem sentit des que ens dedicam a això. Un dels més repetits és que només utilitzem un 10% del nostre cervell. Això és una frase que potser l'heu vist escrita o per la tele. Això no és vera. És a dir, el cervell s'utilitza tot el temps. El que passa és que a vegades es confon el cervell com només per intel·ligència, només per raonament, etc. Però el cervell, com hem vist, té moltes funcions, que no només és aquesta, i aleshores el cervell sempre està en funcionament i tot el cervell. Per tant, no és que hi hagi un 90% del cervell que no estigui fent res. Això no és vera. Després el cervell ens manté estable durant tota la nostra vida. Ja hem vist que no. Hem vist que en funció de les nostres experiències, en funció de les distintes etapes de la nostra vida, el cervell també canvia. Un altre mite és que les neurones es regeneren i segueixen proliferant durant tota la vida. Això és el que es pensava abans, després es va pensar totalment el contrari, pensava que les neurones no regeneraven mai, que les que es morien no recuperaven, i ara hi ha uns estudis nous que estan sortint, sobretot en ratolins, que es veu que segons quines zones del cervell sí que hi ha generació de noves neurones. I encara s'ha d'investigar en humans, però es suposa que potser també nosaltres tenim una certa capacitat de regeneració neuronal. I després un altre mite és que l'estil de vida no afecta el cervell. Doncs s'ha vist que el fumar, el beure, segons quin tipus de vida sedentària, etc., sí que afecta el cervell. Sobretot hi ha una relació entre consum d'alcohol i certs casos d'Alzheimer, etc. Per tant, sí que l'estil de vida pot afectar el cervell. I ara passaré a la Lucía, que parlarà una mica dels efectes que té la música al cervell. Anem a veure ara una mica quines són les àrees del cervell que treballen quan escoltem música i també quan un músic està tocant un instrument o llegint una partitura. I també veurem alguns exemples d'estudis que s'han fet i gràcies als quals sabem quins són els efectes que pot produir la música en el nostre cervell. Bé, per començar, quan un músic està tocant un instrument, les àrees que s'han vist clarament que estan treballant és, per començar, la zona premotora, que com bé deia el Julià abans s'encarrega d'organitzar els moviments. Abans que hi hagi qualsevol moviment o qualsevol so, el còrtex premotor ja té la representació del moviment.
També està l'àrea motora, que controla tots els moviments del nostre cos i en aquest cas està controlant els moviments fins de la mà i dels dits. I l'àrea auditiva s'encarrega d'anar processant el so que surt de l'instrument i anar comunicant-se també amb l'àrea motora per ajustar l'execució del moviment. Totes aquestes àrees estan molt relacionades i sempre hi ha comunicació també entre elles. A part, també quan un músic està interpretant un instrument i està tocant una melodia, també està actiu, està treballant el sistema límbic, que és el que s'encarga de controlar les nostres emocions, les respostes emocionals, els sentiments i aquest tipus de resposta. Aleshores, el primer... Bueno, crec que sí, no sé si ha quedat clar. Sí, passo. Quan escoltem música, òbviament l'àrea que està treballant per excel·lència és el sistema auditiu, l'àrea auditiva primària, i aquesta àrea auditiva està comunicant-se també amb altres àrees del lòbul temporal i també d'àrees del lòbul parietal. S'encarrega d'anar processant totes les característiques del so i com va canviant, si estem sentint una melodia, com canvia en el temps, el ritme, el tempo o la intensitat del so. I, al igual que quan un músic està tocant un instrument, també està actiu el sistema límbic, perquè s'ha vist que quan escoltem música hi ha uns certs canvis emocionals que ens evoca certs sentiments que passen des de l'alegria fins a la nostàlgia o la tristesa i que a més aquests canvis a nivell emocional venen acompanyats de canvis a nivell fisiològic com són canvis en la respiració o en la freqüència cardíaca. Bé, i per últim, la part que menys s'ha estudiat i que per tant desconeixem més és quines àrees estan involucrades en el fet de llegir una partitura. Tot i que això ens falta molt per conèixer d'aquesta part, sí que s'ha vist que les àrees que estan actives mentre està llegint notació musical són àrees visuals, el lòbul occipital, i també àrees del llenguatge normal que utilitzem tots els dies en la nostra comunicació, com són el gir angular o el gir supramarginal, que s'encarreguen de processar el llenguatge, i també l'àrea de Broca, que també l'ha comentat el Julià abans, que s'encarrega de la producció del llenguatge. Bé, ara anem a veure què pot fer la música sobre el nostre cervell, quins tipus d'efectes provoca la música. Bé, per començar, pot ajudar a millorar la mobilitat. L'exemple més clar és aprenent a tocar un instrument, perquè tocar un instrument requereix practicar moltes repeticions dels mateixos moviments, i per tant això pot provocar efectes de plasticitat en aquestes àrees motores. Però a part d'aquest exemple més clar, també s'ha vist que la música ens pot ajudar en certes rehabilitacions de moviments que per natura, biològicament, són rítmics, com és la marxa, el caminar. Quan una música que sigui rítmica ens pot ajudar a la rehabilitació de la marxa. I també s'ha utilitzat en altres moviments, com moviments de les extremitats superiors, que estan relacionats en activitats de la vida diària. Tant l'àrea motora com l'àrea sensitiva tenen una mena de mapa, una representació de totes les parts del nostre cos, en la que, de per si, en tots els humans, hi ha certes àrees del nostre cos que estan més representades, que tenen una àrea major al cervell. Aquesta amplitud de l'àrea al cervell no correspon a la grandària que tingui en el nostre cos, sinó al potencial a nivell de funció que té aquesta àrea. Les àrees que estan més representades en qualsevol persona són les mans, els peus, els genitals i la cara, i dins de la cara sobretot els llavis. Això és en tots nosaltres, però en el cas dels músics s'ha vist que el fet de practicar un instrument i de tenir un entrenament musical pot ampliar la representació, o sigui, el tros de mapa de les mans i dels dits per totes aquestes pràctiques repetitives dels moviments. El primer cop que es va veure aquesta major representació va ser en un violinista. Amb tècniques d'imatge es va veure que aquest violinista tenia una major representació de la mà esquerra que de la mà dreta.
Això és perquè, clar, en els violinistes la mà esquerra és la que s'encarrega de fer tota la digitació, d'anar viatjant per tot el màstil del violí, i per tant és el que està tota l'estona sentint diferències de pressió, diferències d'intensitat del moviment, pot ser més ràpid, més lent, practica molt més que no pas la mà dreta que s'encarrega de l'arc i és un moviment una mica més gruixut que no la digitació. Bé, a part, com hem vist, simplement el fet d'escoltar música provoca un munt d'activitat en moltes àrees cerebrals i tot això suposa una estimulació sensorial pel nostre cervell i per tant això suposa una estimulació sensorial. A part, la música és també una activitat social. Per exemple, com veiem a la imatge, en el fet d'anar a un concert, en un concert t'arriben totes les sensacions i tots els estímuls auditius, però també tens un munt de sentiments que estàs compartint amb la gent del teu voltant i són experiències que comparteixes amb tota la gent. I a part també és una activitat social pels propis músics que toquen en grup o en una orquestra. A part també s'ha vist que la música pot millorar la interacció amb l'entorn i amb l'entorn del teu voltant. Un exemple és un estudi amb nens autistes que s'ha vist que pel fet d'escoltar música regularment aquests canvis emocionals que provoca la música en aquests nens els fa interpretar millor les respostes emocionals de la gent que tenen al seu voltant. Seguint amb el tema de l'estimulació sensorial, anem amb una part una mica més... Tenim una mica de debat amb el tema de les embarassades. Probablement heu sentit algun cop que recomanen que les embarassades es posin música, que això és bo pel fetus i així. Bé, almenys des del nostre coneixement, que sapiguem no està demostrat que realment això estigui ajudant al fetus. Sí que és veritat que a la mare sí que li pot ajudar, perquè evidentment la música pot ser relaxant o pot ajudar-la a relaxar-se o a estar millor, a sentir-se millor amb si mateixa, però pel fetus directament no està clar que mentre estigui dins de la mare ajudi a nivell estimulatiu. El que sí que s'ha vist és que en els primers anys de vida i durant la infància l'estimulació sensorial de qualsevol tipus és molt important i és beneficiosa també per afiançar les connexions i que ajuden en el desenvolupament normal de tots els nens. A part, també, com un altre exemple d'estimulació sensorial, també s'està veient últimament que en pacients d'Alzheimer la música pot ser també beneficiosa, estimula molt, els fa ser més actius i no és que millori tampoc qualitativament, però no és que s'hagi mesurat moltíssim, però sí que s'està veient, almenys empíricament, que la música els ajuda a expressar-se més o a estar una mica menys decaiguts. Com hem vist, és evident que la música provoca moltes emocions i molts canvis emocionals i, per tant, l'estat d'ànim és un paràmetre molt important a mesurar quan es fan estudis en música. I s'han vist diferents canvis, però en alguns estudis en pacients, sobretot, s'ha vist que disminueix el risc de depressió si s'escolta música regularment i sembla bastant clar que el fet d'escoltar música regularment pot ajudar a millorar l'estat d'ànim. Per últim, altres dels efectes que s'ha vist que la música pot provocar és la millora en certs processos cognitius. Per posar-vos alguns exemples, tampoc vull enrotllar-me molt, alguns dels exemples que s'han vist és en un estudi, per exemple, amb nens sans, sense cap patologia, es van fer dos grups. En un grup es va fer un programa de 20 dies amb arts visuals i plàstiques i l'altre grup el que feia durant aquells 20 dies era un programa d'entrenament musical i d'estimulació musical. I es va veure que els nens, només els nens del grup del programa musical milloraven en certes habilitats, sobretot en habilitats verbals i del llenguatge. I també a través de la música s'ha vist que milloren també seguint en aquestes capacitats verbals, tant en nens autistes com en pacients que tenen problemes del llenguatge
que el fet d'utilitzar la música i certes teràpies que utilitzen el cant per expressar certes frases breus i tal, milloren l'expressió verbal d'aquests pacients. I bé, ara parlarà la Jenny i us posarà un exemple d'un estudi que s'ha fet al nostre grup, que encara està en marxa i ella us detallarà concretament què és el que fem. Hola, bona tarda. Doncs hem pensat que seria interessant ensenyar-vos de primera mà què és el que fem nosaltres, també perquè de vegades queda una mica allunyat, aquests científics, què fan, com descobreixen les coses. Llavors és un exemple d'un projecte que encara estem portant a terme i està molt relacionat amb el tema perquè es basa en trobar si la música pot ser útil en el tractament de diferents teràpies. En el cas concret nostre estem estudiant si pot ser efectiva en la rehabilitació de persones que han tingut un ictus. Llavors, l'ictus de moltes malalties neurològiques és de la que més incidència hi ha, sent la segona causa de mort en els països desenvolupats, i aquells pacients que no moren, que sobreviuen gràcies als avenços mèdics, el que s'ha vist és que és la primera causa de discapacitat en adults. Llavors, això ens indica que hi ha molta importància i que hi ha una necessitat molt gran de trobar aquelles teràpies que funcionin en la rehabilitació d'aquests pacients. Per introduir-vos una mica l'ictus i el que realment és, el cervell està irrigat per unes artèries que li proporcionen oxigen i nutrients a les diferents parts. Llavors, l'ictus consisteix en un accident vascular d'aquestes artèries del cervell i el podem definir en dos tipus. L'ictus isquèmic, que seria el que comunament es coneix com un infart cerebral, que és quan hi ha un trombo que està obstruint una artèria que irriga el cervell. Un trombo ve d'una altra part del cos o del cor o que s'origina al mateix propi cervell i que, per tant, tapona una artèria i deixa sense irrigació, sense port d'oxigen, a una part del cervell. Llavors, aquesta part del cervell que durant un temps determinat no rep sang, les neurones que estan en aquella part moren. Això és important dir-ho perquè, com ha dit abans el Julià, les neurones no es regeneren i, per tant, no tenim manera possible de salvar-les. D'altra banda, tenim com una situació que seria el contrari a l'infart, però que també forma part de l'ictus, que és l'ictus hemorràgic, que és que una de les artèries es trenca i hi ha un vessament de sang. És a dir, si la falta d'oxigen i la falta de sang és dolenta i fa morir les neurones del cervell, un aport extra, un vessament tan important de sang a una de les parts, fa que hi hagi uns canvis en la concentració dels nutrients que ha de tenir la neurona i llavors aquestes neurones també moren. Per tant, tenim l'ictus isquèmic, que és l'infart cerebral, i l'ictus hemorràgic, que és quan hi ha una hemorràgia dins el cervell. Com heu estat veient al llarg de tota la xerrada, cada part del cervell s'encarrega d'una determinada funció. Llavors, depenent de l'artèria que estigui afectada, tindrem uns símptomes o uns altres. Per exemple, si s'afecta la part frontal, doncs tindrem un pacient amb alteracions de la conducta. Si s'afecta la part del llenguatge, doncs un pacient amb problemes per produir llenguatge o bé per entendre. I un dels símptomes que més es dona és una afectació de la part motora. No sé si heu vist, coneixeu a persones que tenen mitja part del cos paralitzada, el que es diu hemiplegia. Llavors, és un problema molt discapacitant perquè la persona perd mobilitat i és quan es compromet aquesta part, que és la part motora. Llavors, el nostre estudi en concret tracta de veure si la música podria ajudar aquestes persones a recuperar la mobilitat. En el nostre cas, com els estudis han de ser molt acotats, només ens centrem en la recuperació dels moviments de la mà, que és una part molt important per a aquelles activitats que requereixen una destressa. Llavors el que fem és, en col·laboració amb l'Hospital de Bellvitge,
amb pacients que han tingut un ictus i que presenten aquest dèficit de mobilitat, els hi fem una rehabilitació. La rehabilitació, com ja veureu més endavant, és una rehabilitació que utilitza la música i els pacients el que fan són 20 sessions de teràpia durant 4 setmanes, una cada dia, i cada sessió té una durada de 30 minuts. Llavors, per avaluar com sabem nosaltres si aquesta teràpia funciona o funciona millor una altra cosa, doncs el que fem és una avaluació molt completa d'aquest pacient abans de fer la rehabilitació i repetim tota aquesta avaluació quan han acabat aquest programa. Llavors veiem quins canvis hi ha hagut a nivell motor i també a nivell cerebral. Hem pensat que potser seria més distret explicar-vos amb un vídeo. El que fem és un vídeo que va guanyar un premi audiovisual i dura molt poquet i potser s'entén una mica millor tot. No sé si hi ha això. Una pregunta que us podríeu fer és per què la música com a eina possible de neurorehabilitació. La hipòtesi que hem estat estudiant és que la música el que sí que fa és potenciar el que seria la connexió entre els circuits auditius i els circuits motors del còrtex. És el que nosaltres diem la hipòtesi del còrtex audiomotor. Si us hi fixeu aquí en el gràfic aquest, que és un estudi que es va fer fa poc, el que sí que veieu és que els músics, només pel fet d'escoltar música i música que han tocat segurament, se'ls activa molt el còrtex motor. I per què? D'alguna forma, quan estàs tocant música, estàs escoltant unes notes, estàs produint uns moviments i d'alguna forma es crea un circuit reverberant entre el que seria el còrtex auditiu i el còrtex motor. Llavors, la idea nostra, o la idea d'aquestes teràpies diferents de la teràpia motor convencional, és que a través de vies indirectes del cervell tu arribis a estimular aquelles parts que estan afectades en els pacients. La teràpia consisteix bàsicament en 2 tipus d'exercicis. Un és els exercicis que fem amb el piano, que es basa bàsicament en moviments dels dits, tant amb un dit com amb diversos dits, i mentre ells toquen el piano sona la música del piano. Després tenim un altre tipus d'exercicis que són amb els pads electrònics, que el que fem és treballar una mica la motricitat gruixuda. I el que fem és connectar el piano al pad i ells, a través dels distints pads, van sonant les mateixes notes musicals que sonen quan ells toquen el piano amb els dits. Aleshores tenim englobada aquesta teràpia amb aquests 2 tipus de tasques. Una que treballa més la motricitat fina, amb els dits, i una altra que treballa la motricitat gruixuda per tenir un model general de rehabilitació. La idea bàsica de la teràpia segueix una mica el que serien les bases o els principis bàsics de qualsevol teràpia de neurorehabilitació motora, i que està basat sobretot en 3 aspectes. Un seria la repetició massiva del moviment de la mà afectada. El segon aspecte és que sigui una espècie de moldejament, és a dir, que cada pacient tu apliques un programa de teràpia adaptat en funció de la seva millora, i després la tercera base fonamental del programa de teràpia musical que hem aplicat és l'aspecte motivacional, és a dir, tot allò que sigui motivacional i emocional mou una sèrie de circuits en el cervell, que són els circuits de recompensa i els circuits emocionals, que d'alguna forma t'ajuden per als canvis que s'indueixen a que d'alguna forma tot el que tu estàs fent es potenciï molt més. Més agilitat per quan tens el pensament de fer alguna cosa, de moure el braç, ja tens més agilitat per fer-ho. Fan coordinar els moviments amb el cervell, vull dir, ho trobo molt bé i es nota molta millora, coordines molt bé més les coses. He pensat que potser aquest vídeo es veuria a veure. Això ja no ho sé. Aquí, no? Des de la dispositiu actual. Doncs hem pensat que amb aquest vídeo es veuria millor com és aquesta teràpia. Ara us explicaré una mica més en què consisteix. Com heu vist, els principis en els quals es basa aquesta teràpia és que els pacients aprenen a tocar un instrument, en aquest cas el piano, i un dia a la setmana també fem uns tambors, uns pads electrònics. Llavors, els principis seria que repeteixen els moviments moltes vegades al llarg d'aquestes sessions.
el que se suposa que els ajudarà a millorar la mobilitat de la mà. Després hi ha aquesta teràpia, un acoblament auditiu-motor, que vol dir que les parts que s'encarreguen de moure es posen en associació o es connecten amb les parts que processen el so. Per tant, hi ha una integració entre els estímuls auditius i el que ells han de fer. Un modelatge, cal dir que aquesta teràpia s'adequa a les necessitats de cada pacient i que el terapeuta li mostra al participant el que ha de fer i llavors ell intenta fer-ho. I per últim, que com és una habilitat nova que estan aprenent, potser una persona que normalment aquests pacients són grans i mai havien pensat en tocar un instrument, doncs els hi provoca una sèrie d'emocions positives i també degut a que la música és una cosa que més o menys a tothom li resulta agradable. Llavors, com avaluem tot això? Com aquestes proves que us deia, com sabem nosaltres si això funciona o no? Doncs bé, com és una teràpia indicada per la mà, el que fem és uns tests motors que ja estan estandarditzats, on es fan una sèrie d'exercicis per veure quina és la puntuació que tenen i com seria comparada amb una persona que no té aquest dèficit. Després gravem els moviments amb aquesta espècie de càmera a través d'aquests sensors i aquest programa el que ens permet és veure el moviment amb molta precisió, perquè ens dona paràmetres molt precisos sobre velocitat i sobre suavitat del moviment. També avaluem els diferents processos cognitius, com està la memòria d'aquests pacients, l'atenció, el llenguatge, per veure si després de la teràpia també s'han modificat aquests processos. Una cosa que cal dir és que, com aquests pacients normalment presenten una discapacitat després de l'ictus, molts tendeixen a tenir patrons depressius. Llavors també aquesta esfera emocional la tenim en compte i fem uns tests per veure com es troben anímicament. Ara bé, per veure quins són els canvis cerebrals associats a aquesta rehabilitació, fem una ressonància magnètica funcional, que és una ressonància magnètica on dins la màquina els pacients han de fer una tasca motora, i llavors aquesta màquina el que ens proporciona a nosaltres és quines zones del cervell s'estan activant quan mous la mà. De fet, una de les coses que us volia explicar és que quan nosaltres estem utilitzant una part concreta del cervell, necessitem més oxigen en aquella part perquè està treballant més. Llavors aquí us hem ficat un exemple del que nosaltres veiem quan fem la ressonància. Serien aquestes imatges en grisos i a través d'un programa veiem quines zones estan més grises i això ens indica quines zones estan necessitant més o menys oxigen. I per tant es pinten i es poden veure quines zones estan activant més o menys durant una tasca determinada. Altra de les proves que fem per veure com canvia el cervell degut a aquesta rehabilitació és un electroencefalograma, que és a través d'aquest casc amb uns electrodes enregistrem l'activitat elèctrica. Com us ha comentat el Julià, les neurones es comuniquen a través d'impulsos elèctrics i llavors això faria com un micròfon per veure com està el cervell comunicant-se elèctricament. I aquesta és la senyal que ens dona, tot això ho processem amb uns programes i després ja us explicaré el que hem trobat. I per últim, aquesta prova, que no és gaire coneguda, que es diu estimulació magnètica transcranial, que el que es tracta és de, a través d'una bobina, apliquem uns polsos magnètics i tenim uns sensors connectats a la mà i a través d'un pols la mà el que veiem és com que es mou sola. Això ens serveix a nosaltres per veure com està tot el tracte des de la neurona que envia la senyal de que s'ha de moure la mà fins al múscul, i el que nosaltres enregistrem és l'activitat del múscul i també l'analitzem. Llavors, us volíem mostrar uns resultats preliminars que hem fet ja gràcies a 34 pacients i a un grup control de persones sanes. Aquests resultats els hem presentat a un congrés a Edimburg l'any passat i ara estem elaborant els articles que sortiran publicats a revistes científiques. En primer lloc, és una teràpia destinada a millorar la mobilitat de la mà. Com us ha explicat la Lucía, gràcies als instruments podem canviar la representació, les parts que controlen
aquesta part del cos, la mà. Llavors el que hem vist és que els pacients que han participat han millorat aquesta mobilitat, tenien dèficits en moure els diferents dits i han millorat en quant a que fan els moviments més ràpids, amb més precisió i els moviments són més suaus. El que també hem vist és que, una mica de retruc, la memòria i l'atenció d'aquests pacients s'ha vist millorada i això es deu a que han de mantenir l'atenció mentre estan fent tots els exercicis i per tant els tests puntuen millor. I també el que us comentava de l'estat d'ànim, doncs com la música evoca aquestes emocions positives, doncs hem trobat que tenen menys patrons de depressió i que mostren més emocions positives, així com que la seva vida familiar millora en quant a la participació. I ara bé, els canvis cerebrals. Doncs el que hem vist és que en quant a l'activitat elèctrica, el cervell dels pacients després d'aquesta rehabilitació amb música tornen a uns paràmetres més normals, el que tenim les persones que no hem tingut un ictus. I sobretot el que és molt important són aquests canvis en la representació de la mà. Jo us he dit que hi havia unes neurones que morien i que ja no es podien recuperar. Llavors, les neurones que estan al voltant, que són les sanes, és com que gràcies a aquesta teràpia tornen a agafar la funció d'aquestes neurones que han mort. Llavors, això seria un exemple de plasticitat i el que veiem amb la ressonància i amb l'estimulació magnètica transcranial és que la part que controla la mà afectada es desplaça una mica. Per tant, veiem que gràcies a una teràpia que no utilitza fàrmacs, el nostre cervell canvia, el cervell d'aquests pacients canvia i la part que controla la mà es desplaça cap a zones sanes. Ara bé, què té de diferent amb una altra teràpia que no hi hagi la música? Doncs, com us ho he comentat abans, aquest acoblament entre les zones auditives i motores el que implica és que mentre ells estan tocant el piano, el que reben és el so de com ho estan fent. Llavors, cada vegada que ells fan un moviment, tenen una resposta de si han apretat la nota correcta, si ho han fet en el temps que tocava, i llavors es veu que la música té aquest efecte positiu perquè dona com un estímul sensorial de com ells ho estan fent. I ja per acabar, només volíem donar-vos les gràcies, no sé si teniu alguna pregunta, són coses molt generals i us hem explicat una mica de tot, també aquest últim projecte perquè tinguéssiu un exemple. I el que sí que és important dir-vos és que la medicina avança gràcies als estudis científics. En aquest país no hi ha gaires diners per fer ciència i una de les coses que es necessiten també són persones voluntàries que facin estudis. Quan nosaltres portem un projecte a un congrés o volem publicar-ho, sempre necessitem comparar aquests pacients amb persones sanes de la mateixa edat, del mateix sexe, que tinguin la mateixa educació, per veure com és el cervell d'una persona malalta i com seria si no hagués tingut l'ictus. Llavors, des d'aquí fer una crida una mica a la consciència de que la ciència i la recerca és molt important, sobretot en aquest país que tenim més crisis, que ajudar-nos entre nosaltres i tirar una mica de la població. I si teniu alguna pregunta o si voleu saber més sobre el grup, sobre els projectes que fem, si estiguéssiu interessats en saber-ne més, doncs aquí us deixem el contacte, d'acord? Per si aquí teniu la pàgina web i hi ha tots els projectes que fem.